Començarem la nostra escolarització. Per a tots, el Reis de Corella era un col·legi i moltíssims xiquets i xiquetes. Passarem 3 anys amb les mans cobertes de pintura i les ungles plenes de plastelina, amb moltes hores de jocs i diversió. En passar el primer cicle, les coses van canviar. Aparegueren els exàmens i ja no teníem pati per la vesprada. A l'arribar al segon cicle, deixarem el llapis i la goma i començarem a escriure en boli i a utilitzar el pípex, el temps en el que practicarem la natació i la vela. Ara ja estem en 6è. Què ho diria? Pareix que ja jugàvem a pares i mares. El temps passa. De jugar a aquestes coses hem passat a quedar amb els amics i amigues per anar al cine, la platja, la biblioteca. D'aprendre els números de l'1 al 10 a fer arrels quadrades i dividir en comes. L'esforç de tants pares i mestres ha començat a donar el seu fruit. Hem après a respectar-nos, a dialogar, a compartir, treballar en equip, estimar la nostra llengua, ser sensibles als problemes ambientals. Creiem que és el moment dels agraïments. En primer lloc, al nostre pare i mare per haver-nos matriculat en aquest col·legi on hem après moltes coses. Hem fet molts amics i amigues i junts ens hem divertit. Als mestres, per ensenyar-nos tantes coses, tindre tanta paciència i inculcar-nos valors. I a vosaltres, companys i companyes, que estudieu molt i aprofiteu tot el que l'escola us vol ensenyar. Encara que us n'anem a l'institut, serem d'una manera o d'una altra part d'aquest col·legi. Un fort aplaudiment! Que tingueu sort, molta sort.
Un fort aplaudiment per a aquests alumnes de sisè que s'han emocionat. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day.